Benvinguts aquí a una nova sessió de professional del DA, on el programa Mèdia participa un any més. Dar les gràcies. Les gràcies a l'equip de Carlos Ríos per novament ofrecer-nos la possibilitat de col·laborar en el córner professional junto con el SDE i el SGAE, que año tras año nos está dando resultados muy positivos en todas las temáticas. También agradecerle a Elena Neira porque aceptar nuevamente la propuesta de ser nuestra MC es una gozada. No olvidéis que es una superstar de esto. Tenerla aquí es fantástico y siempre vamos a por máximos. Y también, pues, bueno, eso será el número 8. El último agradecimiento será para Mambo el número 8. ¿Cuántos de vosotros, vosotras, no sabéis qué es el programa Mèdia? ¡Qué bien! ¿Alguna mano? No pasaría nada, ¿eh? Uno de 60, uno de 50. ¿Dos? ¿No sabéis qué es el programa Mèdia? Bien, es que si no, no puedo hablar de mi libro. Gracias. Si todo el mundo sabe que es Mèdia, no hablo de mi libro. Mi libro. Programa Mèdia lleva 27 años en el mercado, es el programa transversal de la Unión Europea para apoyar el audiovisual europeo, que va desde la formación hasta la exhibición, pasando por los buques insignia de la distribución y el desarrollo de proyectos. Y es ahí donde pasamos ya al punto número 3. En este programa integral de apoyo al audiovisual europeo, ¿qué apoya? Los festivales. La idea es que en un futuro, cuando toque, el Festival DEA tenga la ayuda a festivales, porque es una de las joyas del programa. Es decir, el B2B para los profesionales, pero en el B2C, ¿cómo conseguir que el producto audiovisual europeo se vea en los festivales? Apoyando a aquellos festivales como el DEA, que tienen una gran parte de su programación en cine europeo. Ese es uno de los conceptos que quería dejaros claros para los que no sabíais que era Mèdia. Pero tiene más. En esta cadena de montaje, en la parte de formación, y lo hablaba ahí con algunos compañeros de la platea, la formación es para aquellos profesionales que quieren seguir formándose en los campos que ofrece Mèdia, que son los de financiación, marketing, distribución, nuevas tecnologías, etcétera, la posibilidad de apoyar iniciativas en esos campos a 50% y que haya plazas becadas. Entonces, no es tanto que os den el dinero cash como que los profesionales se apunten a cursos financiados por Mèdia para mejorar sus skills. En ese sentido, es una manera de internacionalizar vuestro currículum y, por tanto, os animo a que contactéis o que miréis la guía de recursos que hay en formación para ver qué os interesa del menú. Como que va a un restaurante, veis vuestras necesidades, vuestro DAFO personal y creéis que vuestro guión necesita mejoras o que necesitáis ampliar vuestra agenda de financiadores o que necesitáis cursos de postproducción. También me gustaría hablar de en esa cadena de montaje el dinero que se da a desarrollo de proyectos. En desarrollo de proyectos y en conexión con la temática de este año para la sección profesional de Nuevo Talento, no se apoyan las óperas primas, pero no se apoyan los solicitantes que no hayan producido nada antes. Son dos elementos importantes. Es decir, las empresas solicitantes deben demostrar siempre que tienen un track record previo. Por tanto, si tenéis empresa pequeñita, de nuevo cuño, con menos de un año de vigencia y con trabajos alimenticios o no distribuidos internacionalmente, debéis esperar a tener ese bagaje. En cambio, sí que podéis preparar, si tenéis una experiencia como empresa, los requisitos que he mencionado, podéis presentar óperas primas, porque sí que les interesa mucho conectar con todas las nuevas generaciones que salen de las escuelas de cine, de mundo audiovisual, para conectarlas con el ámbito de la producción. Por tanto, y no os voy a engañar, estadísticamente es difícil de ver en animación y en documental, en animación más difícil, pero en ficción prácticamente el 19% de las obras apoyadas por Mèdia son óperas primas, que siempre se entiende como primera y segunda obra. Por tanto, ahí tenemos un campo. Y tanto es así que en este programa Europa Creativa, porque estamos en el año 27 y esto arrancamos en el 91, bajo Europa Creativa, que asume el programa Cultura y el programa Mèdia, han desarrollado dentro del paquete de proyectos, Slate Funding de Desarrollo, que no es solo un proyecto, sino un paquete de proyectos, la posibilidad de que la empresa solicitante, que tiene ese track record que habíamos mencionado, pueda presentar un quinto o sexto trabajo, cortometraje de nuevo autor, que es la manera de apoyar a las empresas para que linken
con la nueva autoría. Y ya vamos por el número, te lo haré cortito, Joan, no te preocupes. Y finalmente la serie de televisión. Ahora sabéis que todo, Elena, todo se va a la televisión. Media no podía ser de otro modo y por tanto va como loca para conseguir el Juego de Tronos a la europea. Quien dice Juego de Tronos, cualquier otra serie. Y van a buscar el nuevo talento implicado en la serie de televisión. Y hay mucho dinero porque en TV Programming, que es una línea que en principio es el big money para producción, se llegará incluso a 1 millón de euros por proyecto. Gracias. Hola, bon dia a tothom. Benvinguts, com sempre ens agrada dir, a la SGAE, a la Casa dels Creadors, dels Autors, de tres arts, com sabeu, les audiovisuals, les arts escèniques i la música. Per tant, aquesta casa està ple de guionistes que reflexionen sobre les seves obres, directors de realitzador que també ho fan, músics de banda sonora de pel·lícules, lletristes i compositors i dramaturgs, és a dir, allò que diem i anomenem a la cultura la primera cadena de valor. Com sabeu, ja estem molt acostumats i ens agrada que sigui així, que a aquesta casa passin aquestes coses, no? Reflexió, debat, jornades professionals. Veig moltes cares, el Carlos avui està de capità de la nau, però a vegades el veig allà sentat perquè s'apunta un bombardeig a totes les reflexions i congressos que hi ha i no cal dir a l'Edgar, benvinguts a tots dos. Gràcies. Des del Servei de Desenvolupament Empresarial de la Generalitat, perquè també amb ells compartim aquesta necessitat de reflexionar, però reflexionar de veritat professionalment amb uns objectius molt clars que puguem valorar, que puguem mesurar i que puguem veure si el tir que estem donant cada una de les institucions que estem aquí és a l'encertat. Sempre dic que ens agrada, jo em sembla que aquest any ja és el quart, Carlos, perquè quan el Carles va venir a aquesta casa els hi vaig dir, no estem a festivals. L'SGAE, amb aquesta nova SGAE, una SGAE des de fa 8 anys amb els autors a dintre de la Junta Directiva i de l'SGAE aquí a Catalunya, pues han encertat, jo crec, en moltes polítiques i han volgut ser-hi, pues, per exemple, a les escoles, a les institucions on estan recolzant el jove talent del que parlareu avui. No sé si avui estava per aquí el Jordi. Per tant, tant amb l'ESCAC com la UPF, ara ho hem fet amb la Llull i la Blanquerna, estem intentant descobrir amb ells, no sols, perquè sols no podem fer res, en aquest país sols podem fer molt poca cosa. O sumem, o som un país mancat de recursos des de tots els punts de vista. Quan un festival em proposa el que em va proposar el Carlos, doncs era bastant difícil dir-li que no. Primer perquè penso que hem fet els deures, no? Li deia, un festival d'autor mima, li vaig dir, demostra'ns que el talent d'aquí te'l creus i que cada vegada la cinematografia, el guió, la direcció i la música d'aquest país, de, per tant, el que administra SGAE, hi és present. I és present en un context internacional, però que hi és present, que competim a la primera divisió. Ho va complint, perquè a més aquesta era la seva ADN, em va dir, deixa'm que us ho demostri. Segona, jornades de professionals, fer-ho aquí, felicitar ell i el tot el seu equip, el coordinador, el Joan, perquè la veritat que és un plaer cada any. Treballem molt, treballeu molt, i penso que és molt important, com d'altres jornades que es fan audiovisuals, que cada vegada veig que el que s'està discutint està més clar cap a on tenim d'anar, valoreu més i sobretot corregiu, que és el més important d'un sector. El que no funciona s'ha de corregir. Per tant, aquestes segones jornades professionals és molt important que el DEA les faci a casa nostra. I una tercera, perquè ja ho diu, el nou talent i les mirades emergents. Si aquesta casa pensés que tot el que s'havia de fer amb guió, direcció, ja està fet i que no hem d'apostar clarament per les noves mirades, pues, fatal. És a dir, des d'aquest punt de vista, fa 3 anys ens estem nodrint d'una quantitat de gent que està sortint de moltíssim talent de les escoles, i a vegades no de les escoles, ens venen de fora i després s'apunten a les universitats i a les escoles amb un talent brutal. Què té? Pues, tots aquests fronts que discutireu aquests 2 dies. No? Té problemes per donar-se a conèixer, té problemes per comunicar-se,
És gent jove que ha atès i que sap perfectament quines són les regles del joc, que no és fàcil produir, que no és fàcil que les seves pel·lícules es distribueixin, que amb això de la xarxa i de les tecnologies noves en comunicació te n'en pots en sortir, però també veu que has de conèixer molt l'eina i el mitjà. Per tant, de tots aquests temes en parlareu. Aquests tres punts, més enllà de la serietat d'un festival, i li torno a dir al Carles, felicitar-lo en nom de tot el Consell d'Esgai de Catalunya, perquè en aquests 4 anys ens ha demostrat que és un tipus valent, que és un festival valent i que a més treballa molt seriosament. Per aquestes raons estem aquí i volia sempre fer aquesta formalitat, perquè penso que més enllà que després serem informals durant tota la jornada, aquestes formalitats a persones que s'ho treballen de veritat i que se treballa i que es treballa bé, val la pena fer-ho. Per tant, gràcies DEA per aquesta proposta que ens fas. Cutjoc, que tingueu un excel·lent treball i passo la paraula als dos que m'acompanyen. No sé si preferiràs primer l'SDS i l'Edgar, que és la institució aquí. Sí, jo. Tu ets el més institucional de tots, per tant et toca. Soc el més institucional, no és la millor presentació, eh? No. Bon dia. Res, després deixarem la part bonica pel Carlos. Res, unes breus paraules, com sempre. Sabeu que vinc en representació al Servei de Desenvolupament Empresarial, que és aquesta unitat de treball de l'Institut Català de les Empreses Culturals, per tant, Departament de Cultura, amb il·lusió estar aquí per quart any, no? És a dir, també nosaltres del primer any que, no, quan el DA ens va proposar la idea de col·laborar amb aquesta jornada professional, sabeu, i si no ho sabeu, us animo a que conegueu, aquí tenim aquest plotter cada any amb la web, us animo a que entreu i mireu tot el que hi ha. És a dir, nosaltres estem oferint des de fa molts anys tota una oferta formativa i consultoria i assessorament pel sector professional. Segurament el sector, els professionals de l'audiovisual, és el sector que menys ens coneix o que menys ens fa servir. Ens fem tota l'autocrítica que cal per pensar que és allò que encara no fem prou bé, però jo no deixo d'aprofitar qualsevol oportunitat per animar-vos a que entreu i veieu tot el que tenim. Tenim des de jornades de màrqueting, des de jornades de temes jurídics, col·laborem amb espais professionals com aquest, com d'altres festivals que també els organitzen durant l'any. De manera que us animaria que entreu i veieu tot el ventall d'opcions. També tenim un històric molt important, per tant, un repositori de vídeos amb un munt de jornades i de continguts que hi creiem que poden ser el vostre interès. Per tant, jo diria, animeu-vos i traieu el cap al web, i si us interessa alguna cosa, us inscriviu i així rebreu les convocatòries. Dit això, res, hem estat aquí 4 anys, el meu company Àlex Navarro de Media, no, Europa Creativa Media Catalunya, demà farà una presentació, per tant m'estalvio l'altra part en què no, també som institució i venim aquí sempre de la mà, som, no, dues unitats que col·laborem, i res, encantats i agrair al Carlos i al Joan, doncs, la feina i la proposta que fan, i al final en aquest espai entre la reflexió i treure elements pràctics, no? Des del Servei de Desenvolupament Empresarial sempre diem que de vegades no ens agrada fer volar coloms, sinó que ens agraden continguts pràctics i que ens permetin sortir d'aquí i fer les coses millor, més enllà de la nostra filosofia d'empresa, més enllà, no, de les polítiques culturals de cada moment. Per tant, confio i estic segur, perquè un any més és una jornada que crec que combina aquests dos aspectes. Així que res, gràcies. I Carlos, no? Bé, bon dia, gràcies Agnela per les teves paraules de carinyo i recolzament, gràcies Edgar. Benvinguts a la 8a edició del Dafim Festival i benvinguts a la 4a edició de les jornades. I molt breu, bueno, agrair a tots els col·laboradors, al Media Creativa, a l'SDE, evidentment a l'ESGAE, a Catalan Films, a Dones Visuals i a l'UPF, que han col·laborat aquest any. Agrair a tots els ponents que han vingut, alguns que estan intentant arribar a temps i que no, potser no arriben per el tema de vuelings i vagues que n'hi ha. I breu, bueno, és casa vostra, el festival és casa vostra, i aquest any hem fet una petita broma amb lo de gent fent coses i trobo que és el que estem fent, és el que esteu fent. Amb tots nosaltres sembla que treballant junts podem fer moltes coses, i avui aquestes jornades dedicades al nou talent, però sense oblidar-nos que mai ens podem abandonar el talent una vegada ja hem descobert aquest talent. Un dels punts que volem també tractar aquest any és com descobrim el nou talent, com el recolzem, quines eines n'hi han,
però també com acompanyem, i en aquest cas com acompanyen les institucions, totes les ajudes possibles, com acompanyem el nou talent quan ja hem descobert. Una de les coses que detectem és que en aquests moments, a vegades que una mica allarguem una mica la crisi, estem descobrint nou talent, estem recolzant nou talent perquè fins i tot d'una manera autocrítica pensem que és més econòmic, però després quan el nou talent ja ha despuntat, com recolzem la segona i la tercera pel·lícula. És d'un dels punts que també jo crec que anirà volant en aquestes jornades i és un dels punts forts. El DA ja ho ha dit en Nela i també ho ha dit Edgar, el DA recolza d'una manera molt clara el talent nacional, català, espanyol o d'on vingui, i continuarem en aquest punt, és un dels punts forts. I ja està, us deixo amb tots els panells que hi haurà avui i demà, així que gràcies, benvinguts i disfruteu o entengueu o discutim les coses que poguéssim parlar tots. Gràcies.